No hi ha mocions, pressupostos ni acords polítics, però sí hi ha debat i propostes, moltes propostes. Els nens i nenes del Consell d'Infants i Adolescents de Cardedeu tanquen el curs després d'un any intens. Durant els darrers mesos, aquests consellers han estat els responsables de recollir les inquietuds dels seus companys d'escola. L'objectiu? fer arribar a la veu dels infants els qui poden prendre mesures. Sí, sí, tenen molt bones propostes i a vegades bueno, et fan fer reflexionar de, de, que els tindríem que tenir més en compte eh, perquè ells eh, tenen molt bones idees i que a vegades no, no se senten prou valorats pels adults. La Laia Fernández i la Mireia Santa Maria, dues alumnes de l'Escola Les Aigües, tenen, a més, la responsabilitat de representar els joves de Cardedeu al Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya un càrrec representatiu del que n'estan ben orgulloses. Eh, el que més m'agrada és que em sento important i sé que eh, estic representant el meu municipi i això em fa sentir bé. L'alcalde, Enric Oliver, ha escoltat amb atenció com un per un els consellers exposaven alguns dels temes que han tractat aquest curs. Una sessió de caràcter especial que ha valorat molt positivament, ...ressaltant la importància que els polítics... ...també parin l'orella als infants. -"Espero que sí, perquè... jo espero que sí, ...perquè és important saber l'opinió dels més petits, ...i a part dels més grans, dels més petits, ...que també és important, no?" I per tancar aquesta sessió tan especial, un berenar a la fresca. El Consell d'Infants i Adolescents... ...comença les seves merescudes vacances. Ara toca gaudir de l'estiu, que segur que el curs vinent aquests consellers tornaran a tenir moltes coses a dir.